Són imatges de tres fragments d'ossos, dos cranis enfadats de projectils i un húmer que podrien correspondre a alguns dels cinc republicans afusellats el 1937 a Formentera. S'han trobat a l'ossera del cementeri de Sant Ferran. Ara falta fer-los les proves d'ADN per confirmar-ne la identitat. Són els resultats de l'excavació que s'ha duit a terme en els darrers dies al cementeri de Sant Ferran. Tot i que s'esperava trobar-hi la fossa on van ser enterrats els afusellats, finalment les restes òssies amb forats de projectil s'han trobat a l'ossera. Els testimonis que tenien els investigadors eren que els cinc afusellats estaven enterrats a una fossa a l'interior del cementiri de Sant Ferran. L'equip d'arqueòlegs va fer un total de 6 sondejos a l'interior i 5 més a l'exterior. Només es van trobar enterraments ordinaris, però la sorpresa va arribar amb l'anàlisi de l'ossera. Hi havia dos cranis amb impacte de projectil típic de la Guerra Civil i un húmer que correspon a les lesions típiques per arma de foc. Això indica que la fossa on es van enterrar els afusellats es va reutilitzar i les restes van anar a parar a l'ossera. Els familiars ja han donat el consentiment per fer-los l'anàlisi d'ADN. Si dan positivo y se identifica alguno de las personas que buscamos, pensamos que los fragmentos de cráneo, o sea, ese húmero podría corresponder a la misma persona que uno de los fragmentos de cráneo, pero pensamos que los dos fragmentos de cráneo sí que corresponden a dos personas distintas. Per confirmar que no hi havia hagut cap altre mort d'aquestes característiques, a Formentera s'ha fet un buidatge del registre civil. Al mur exterior, on es suposa que es va cometre l'afusellament, també s'han trobat 4 projectils. Un dels projectils encara estava a la paret darrere del ciment. Tenen 7 mil·límetres i són típics del fusell Mauser d'aquella època. L'exhumació del cementiri de Sant Ferran ha estat la primera de les Pitiüses i la tercera de les Illes Balears. Mentre s'esperen els resultats genètics de les restes trobades aquests dies per contrastar-los en les mostres d'ADN dels familiars dels represaliats, ja es projecta instal·lar en aquest cementiri un monument en record a les víctimes. La consellera ja ha avançat avui que serà prioritat d'aquesta legislatura obrir totes les fosses comunes dels cementiris de les illes. Obrir les fosses que falten per obrir, sempre establint unes prioritats i uns criteris, com ja us dic, que sempre les que tenen familiars directes vius en primera generació són prioritàries. El sentiment comú es contribuïa així a reparar el drama viscut per totes les famílies dels republicans assassinats. A Montuïri està previst que a principi de 2018 ja s'hagi aprovat l'execució de la propera fase d'exhumació de la fossa. La primera no ha donat els seus fruits i ara estem que els cossos dels 4 campaners morts afusellats l'octubre de 1936 podrien trobar-se davall de l'actual fons crematori. Dos d'ells encara tenen descendents directes. El fill i la filla de Tomeu Ballester i Jaume Puig somien poder trobar les restes dels seus pares. A Porreres, després d'haver estat ja identificades 14 persones de les restes exhumades l'any passat, encara queda feina per fer. Ara es tramita la segona fase de l'excavació, que suposarà desmuntar els nínxols de l'edifici mortuori del cementeri. A més, queda per identificar la resta dels 48 cossos que recuperaren en la primera fase. El que ja sí es pot dir és que aquí foren enterrats, entre d'altres, els batlles d'Esporles i de Costitx. Tots els familiars de republicans afusellats esperen un dia poder enterrar-los amb dignitat.